Per fi arriben els Oscars del Teatre i el Cinema de Catalunya, els Premis Butaca, i ja són 14 edicions, i com cada any, a la tradicional gala del lliurament de premis assisteixen les cares més conegudes del sector. A veure, ara imagina't que guanyes el premi, a qui li dedicaràs? A qui li dedicaria? No crec que el guanyi, No, perquè la competència és dura, no? La competència és molt dura, o sigui, hi ha unes actriuasses que jo només pel fet d'estar nominada ja estic molt contenta, la veritat. La teva germana està nominada a millor actriu. Tu l'has votada, no? Segur. Jo l'he votat i espero que guanyi. Em faria molta il·lusió, però la veritat és que crec que segur que no guanyo, perquè estic nominada al costat de la Núria Espert, de la Mercè Sant Pietro, de la Sílvia Munt... Ja, però això, l'experiència no vol dir res. Ja, home, em sorprendria tant que no sé. Sempre ve de gust guanyar, però només estar nominat o poder estar per aquí a la festa, doncs ja n'hi ha prou. A més estic fent Soterrani, i el Pep Cruz també nominat, i portem 2 mesos de cachondeo i estic convençut que... Competència entre els dos, a veure qui se l'endú, no? Fem molt de cachondeo i estic convençut que se l'endurà ell o jo. Si guanyes el premi, a qui el dedicaràs? Doncs no ho sé, perquè jo mai intento pensar abans de sortir si he de dir el que he de dir, perquè després queda molt malament. O sigui que si guanyem i he de sortir, ja veurem. O perdo la noció de realitat, o és que hauré dormit massa. Els premis sempre són ben rebuts, els premis són com petits caminadors que et van ajudant, no? Et van ajudant a continuar caminant, o en tot cas són com semàfors, són com llums que et van dient no estàs equivocat, segueix per aquest camí que la cosa funciona, no? I sempre s'agraeix. I a més un premi que l'ha votat el públic, no? Que no és allò dels crítics que te'l donen i que tampoc no sempre coincideixen els gustos. Ja, però de totes maneres jo crec que és igual, bé, s'agraeix molt quan ve del públic, en definitiva, però jo crec que el públic quan vota realment és quan cada vegada que va al teatre s'acosta a la taquilla i compra una entrada. Felicitats, Gràcies. No t'ho esperaves pas abans de la gala? No, m'ha fet molta il·lusió. Amb aquella competència que deies tu que tenies? Bueno, mira, a vegades aquestes coses et sorprenen i és lo maco, no? Déu-n'hi-do, quina nit per germanes. També tu no t'has endut el premi per germanes, però Déu-n'hi-do. Bueno, ens l'hem endut, en el fons sí, no? Perquè quan guanya millor espectacle et sents que tu ja has apartat un granet de sorra, no? Felicitats, germanes, una de les grans triomfadores d'aquesta nit als Premis Butaca. Bueno, això diuen, sí. No, a veure, potser tants no, però pensàvem que alguns cauria, perquè, a veure, si aquest premi el dona públic, Germanes ha estat un espectacle molt estimat pel públic. Un premi per la Caputxeta, no? Sí, tu, un personatge emblemàtic, no? I molt contenta, la veritat, perquè me l'estimava molt, l'enyoro molt i d'alguna manera aquest premi és com... Bueno, veus que la gent encara se'n recorda d'aquesta Caputxeta i que la gent li ha arribat, que és lo important. És una butaqueta molt maca, On la posaràs? Això anirà al despatx al de Coll de Gom. La col·lecció de premis, no? Que teniu? En tenim uns quants, fa 35 anys que ens hi dediquem, alguns tenim, sí. Has guanyat l'aposta amb el Pep? Sí, bueno, sí, amb el Pep ja m'ho farà gruar, ja segur que m'ho farà gruar. Però bé, estic molt content perquè la festa ha sigut magnífica i no sé. T'he vist nerviós, dalt de l'escenari? Sí, bueno, m'ha agafat allò, jo aquestes coses sóc una mica raro, i llavors m'agafen atacs de riure o aquestes coses així, jo no em preparo mai res, no sé preparar-me aquestes coses i no. La veritat és que tenia unes contrincants molt potents i molt bones i no t'ho esperes. La veritat és que ha sigut una sorpresa i és un premi molt estimat perquè és un premi que el dona el públic i és el millor que li pot passar a un actor o una actriu, no? El reconeixement del públic és el màxim, no? I la veritat és que estic molt contenta.